50 anys, l'empenta d'uns quants va engrescar les persones del territori i a les institucions per crear una estació d'esquí de muntanya que fos, alhora, motor de la vall de Camprodon. Vallter, una història de futur. Aquell any, al mes de desembre, no hi havia neu. Al mes de gener, tampoc, però encara muntàvem telesquís. I a final de gener va fer la nevada. O sigui, l'any que vam inaugurar Vallter, el vam inaugurar en el mes finals de gener amb 2 telesquís, el Bac Marquins 1 i el Morens 1. A l'origen d'aquesta estació era una estació d'esquí i muntanya. Sempre ens hem dit que era una estació d'esquí i muntanya, doncs ara més que mai hem de ser una estació que la raó principal és l'esquí, però que els 365 dies podem oferir diferents coses. Sota l'atenta mirada del Gra de Fajol, aquests 50 anys han fet de Vallter un paradís d'alta muntanya i una destinació idònia per a tota la família, on tothom hi troba el seu espai.